Avui muntem un hotel d'insectes hexagonal. Primer de tot, què és un hotel d'insectes? No? Una mica el que coneixem molt són les caixes niu per ocells. Doncs hem de pensar que l'hotel d'insectes fa una funció similar a aquesta. Vale? Ens dona refugi i lloc de reproduir-se a un munt d'espècies diferents. Per què es diu hotel i no caixa niu, per exemple? Perquè contindrà molts hostes. Vale? El fer diferents habitacions, diferents espais amb materials, ja siguin palla, pinyes, escorces, fustes, troncs, etc., el que farà serà que vingui un munt d'animals diferents. Vale? Per tant, al tenir tants hostes diferents es diu que es fa un hotel i cada calaixet d'aquest hotel serà una habitació. Per fer-lo, què necessitem? Ja porto les fustes tallades, vale? Hem de pensar que en un hexàgon l'angle és de 60 graus. Vale? Per tant, cada fusta d'aquestes està tallada a 30, perquè així, entre l'un i l'altre, facin aquests 60 graus que buscarem. Vale? I són 6 fustes. Necessitarem el taladre, les broques, les puntes, vale? Els cargols en aquest cas, les grapes, la grapadora, una malla perquè no ens caigui el material que hi posem, guants per la nostra seguretat, tisores de podar per tallar segons quin material que hi posem i unes alicates. Vale, comencem amb el muntatge. Primer de tot, agafarem les fustes i les ajuntarem per presentar. Vale? Què farem aquí? Agafarem una broca molt fineta, que és una mica un truc de fuster això, i farem el foradet abans de posar-hi el cargol. Per què? Perquè d'aquesta manera, al marcar-ho, no ens esquerdarà la fusta. Perfecte, ara ja tenim l'hexàgon muntat. El que necessitarem serà una malla. En aquest cas nosaltres tenim una malla aquesta de galliner, que l'hem reaprofitat que ja teníem d'un altre dia. Si no, el que podeu fer és comprar aquella que és més quadradeta, que són més petitets, perquè depèn del material que utilitzem, si no se'ns escaparà. Per exemple, les canyes de mida més petita, no, ens acabarien sortint. El que farem serà agafar una mica la mida i ho tallarem. Som aquí. Hem tallat una mica generosos, primer graparem i després acabarem de treure totes les puntes que ens sobrin. No cal que estalviem les grapes perquè si no també se'ns pot escapar el material. Comprovació que s'hagi grapat bé i ara sí que ja podem tallar arran perquè no ens fem mal amb les puntes. I ara que ja el tenim ben grapat, ens en anem a col·locar les pinyes. Les pinyes és un material que ens anirà bé per escarbats, per tisoretes, crisopes, marietes. Llavors el que fan és hivernar-hi, per exemple. I ara que ja l'hem omplert, el que farem serà posar una altra malla aquí davant i així no ens caurà. Sembla que hi pugui caure alguna altra pinya, però com veureu ens queden sortides. Llavors, com que no volem que ens quedi la malla suelta, ens quedarà o haurem de fer-ho així. Ja tenim una habitació feta, ens quedem a fer les altres i ens veiem a l'hort. Ja tornem a ser a l'hort. Com veieu, hem fet una habitació extra, amb pinyes i una altra amb canyes. Una mica a l'hora d'omplir-los, el que he tingut en compte ha sigut la disponibilitat de les coses. Canyes sempre en tenim aquí, en un canyer que tenim a prop de l'hort, i pinyes, en aquest cas, ens han tallat la pineda que teníem aquí a prop i, d'aquesta manera, en tenim una disponibilitat enorme. Llavors, això, la reflexió que volia fer era d'aprofitar en cada moment el que tenim. Per exemple, ara, a la tardor, doncs el que farem serà ampliar l'hotel, amb què? Amb fulles seques, per exemple. Quan els arbres les comencin a perdre, nosaltres farem un parell de calaixos més i l'aprofitarem. A l'hivern, quan fem les podes, doncs agafarem totes les branques de fruiter, que si sabeu per què es fan servir branques de fruiter i no, per exemple, d'una altra fusta com podria ser el roure, ens ho podeu deixar a comentaris i això, les aprofitem per fer-ne un parell de calaixos més. I a mesura que hi hagi disponibilitat de diferents recursos al llarg de l'any, la idea és anar-lo fent créixer i fer un conjunt molt més harmoniós. I anem a parlar de la col·locació. Què tindrem en compte a l'hora de posar-lo en algun lloc ara? Doncs el primer que farem serà mirar que ens quedi prop de l'hort o dins de l'hort, a prop dels cultius. Per què? Perquè és on ens interessa tenir tots aquests animals que ens vindran gràcies a ell. Què més tindrem en compte? Doncs les necessitats d'aquests animals. Una,
que tinguin un punt d'aliment, no? Que ja el tenim. Un altre, per exemple, podríem ficar-los més a prop d'espais amb plantes aromàtiques, vale? O plantes en flor, plantes que se puguin alimentar, que tots els animals que ja no siguin, per exemple, els depredadors. I un altre que també és molt important, i també ho tenim en compte, per exemple, amb les caixes niu o a l'hora de tenir més biodiversitat a l'hort, és a prop de la bassa. Vale? Llavors, farem aquest triangle, aquest conjunt, això, amb cultius, amb plantes aromàtiques, no? I amb la bassa. Què més tenim en compte? Doncs que estigui a prop d'espais com murs de pedra seca, sí, arbres, etc., que ens aniran molt bé a l'hora de complementar i donar suport tant al nostre hort com al hotel d'insectes. I ara que els tenim a lloc, què més hem de tenir en compte a l'hora de posar-los? Vale? Una, l'orientació, que sigui sud, sud-est, vale? Perquè els hi toqui el sol aquest de primera hora. Què més? Per exemple, veieu que ho hem posat sobre una base de palet, llavors això fa que se'ns quedi aixecat, ens durarà molt més la fusta, vale? I se'ns evitarà que se'ns podreixi. Per tant, també podem mirar això. Què hem d'evitar? Tenir-ho a més de metro i mig. Vale? Per tant, això, evitar els 10 centímetres primers del terra, però després també vigilar que no ens pugi tant. Per tant, nosaltres començarem a construir amb aquesta base i anirem pujant un parell, 3 de pisos més. Vale? Tota aquesta zona està ple de lavandes, ja hi teníem l'antic hotel d'insectes, està aquí darrere meu, que és aquest tronc, que està tot ple de forats, que n'hi han d'ocupats, n'hi ha que ja ho han estat, i esperem que n'hi hagi molts també que comencin a estar-ho properament. I també hem de tenir en compte les inclemències del temps. La climatologia, això, ens plogui, faci vent, pugui tombar-nos-ho, vale? El sol extrem aquest de l'estiu que pugui fer que mati tot el que hi ha dins, tot això també hem de mirar de com protegir. Vale? Per tant, a vegades potser la paret d'una casa ens pot donar suport, o com és el nostre cas, vale? Un arbre fruiter, que això els donarà ombra certes hores del dia, però també protecció això, davant d'aquests fenòmens externs. I ara anem a parlar una mica de qui ens ocuparà, vale? Aquest hotel d'insectes. Ara que hi tenim aquests dos materials, a les canyes ens l'ocuparan abelles solitàries, vale? Com podeu veure hi ha diferents mides de canyes, per tant, des dels 2 fins als 10 mil·límetres ens ocuparan tot de varietats diferents, que també és el que ens interessa, poder encabir o poder donar lloc al màxim de varietats o espècies diferents. Vale? I després les pinyes, això, crisopes, marietes, escarbats, vale? Per tant, ara amb això no ho cobrim tot. I què més hi podríem tenir? Doncs hi podríem fer altres calaixos, per exemple, amb troncs, sí? Això, amb les restes de poda, o fins i tot troncs més grans, vale? Amb forats. Per què ens serveix? Això, per vespes, per abelles solitàries, una mica com les canyes, vale? Però a l'hora de fer el forat, que féssim amb taladre, per exemple, com tenim en el tronc d'aquí al darrere, el que faríem seria polir l'entrada perquè no es tallin les ales, vale? Aquests animals. I a nivell de fusta, escorces, vale? Ens servirà per escarbats i també per altres animals descomponedors, i llavors amb palla, per exemple, fulles seques, ens servirà molt més per crisopes, i si fem, per exemple, amb maons, sí? Restes així més de ceràmica, ens servirà per abelles d'aquestes que són terrissaires, vale? Aquestes que també poden ser excavadores i que a vegades fan el niu en els murs de les basses, en un mur de fang, vale? Totes aquestes que els agrada remenar i que fins i tot a vegades els que viviu en masies, cases de pagès i això, veureu com en tenim al voltant de les finestres. I ara que ja tenim l'hotel d'insectes al lloc, només ens falta esperar els inquilins. Vale? Si voleu veure això, l'ampliació d'aquests, com l'anem fent, qui ens hi ve a viure i estar informats de tot el que fem, us podeu subscriure, ens podeu seguir a les xarxes socials i activeu sobretot la campaneta per estar notificats quan pengem alguna cosa. Check!